Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Junts per Catalunya farà un únic acte de campanya electoral a Sant Andreu de la Barca i instal·larà una carpa informativa aquest proper dissabte. Una carpa per explicar el missatge de per què s'han de restituir les institucions i a Carles Puigdemont com a president de la Generalitat. Sentint les declaracions i la marxa que està agafant totes les campanyes o la campanya que està fent Esquerra, tenen el seu dret a fer-ho, però jo compto amb el seny dels catalans que vagin a votar i, per tant, compto amb els vots. Els vots, la dignitat d'un català que aspirava a la independència, que va estar participant a l'1 d'octubre, amb l'agressió que va haver-hi de la Guàrdia Civil i es va arriesgar a anar a votar, aquella dignitat comporta que vagis a votar altre cop el teu president. Les enquestes donen molt probablement a Catalunya en Comú com a possible formació política frontissa per fer un govern. Joan Gaspar, portaveu del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca, creu que... Que si són els Podemos, potser que fem servir el 6-1, perquè la frontissa es pot estar bastant arrovellada. Així mateix, remarca que en el programa electoral la paraula independència... Tenim un programa de 94 pàgines. En aquestes 94 pàgines la independència pràcticament no hi apareix, perquè dediquem molt d'esforç a lo que és a l'ajut social. I que s'ha de treballar més. Per lo que tenim nosaltres al nostre programa, per la societat i per Catalunya. Hem de pensar que, jo insisteixo molt, mira, l'independentisme el necessitem, el volem, però després de tot el que hem viscut, potser hem de fer, diguéssim, passos abans d'aconseguir-ho. I un dels passos primers que s'ha de fer és treballar per la societat. També, que qui va anar a votar el dia 1 d'octubre... han de tornar-lo a donar amb el Carles Puigdemont. No hi ha altra alternativa. I no oblidem que si li dones amb un altre partit i fas president amb un altre senyor que no sigui el nostre president Carles Puigdemont, estem donant la raó amb el senyor Rajoy. O sigui que aquests indecisos que decideixin ells. Uns resultats que a hores d'ara i amb les enquestes a la mà, tan sols és clar que la divisió podria fer que les eleccions s'haguessin de tornar a repetir.